Facilitar la inserció laboral de les persones que han tingut problemes de salut mental greus. Aquest és l'objectiu del servei prelaboral impulsat per la Fundació Prodis amb la col·laboració de Foment de Terrassa. L'alimentació, el descans, les autocures o el benestar emocional són només alguns aspectes de salut que el CapSant Llàtzer tractarà entre els seus usuaris en 10 sessions informatives. Aquest dimecres ha arrencat la primera escola de salut dirigida a persones d'entre 60 i 67 anys. Una etapa de transició que, a més d'afrontar els desajustos propis de l'edat, pot fer valuoses aportacions a la cura de l'entorn. La Fundació Sant Galderic recupera l'alfabeta com a cultiu propi de l'entorn de Terrassa. El projecte va començar fa 4 anys amb cultius experimentals de 7 varietats, 3 d'elles tradicionals, i finalment es va decantar per la varietat Campamar procedent de Rubí. Què tal? Benvinguts. Bona tarda. Tornar a la feina després d'una malaltia mental greu no és fàcil. Per aquest motiu, la Fundació Prodis i Foment de Terrassa impulsen el servei prelaboral. Volen capacitar i ajudar aquestes persones per tal de facilitar la seva inserció laboral. Les persones que han tingut problemes de salut mental greu acostumen a tenir dificultats no ja per trobar feina, sinó també per accedir i completar cursos de formació laboral. Per facilitar aquesta unió entre l'alta mèdica i el món laboral, Prodis ha impulsat el servei de prelaboral, en col·laboració amb Foment de Terrassa. Oferta 25 places i, de moment, hi ha 18 inscrits. S'adreça a persones amb trastorns mentals que necessiten adquirir habilitats i coneixements necessaris per a la recerca de feina. Diguéssim que el prelaboral és previ a participar en un procés de formació, no? Perquè el que vol, sobretot, és que tornin a vincular-se a un ritme concret, no? Amb una assistència regular i que puguin millorar, doncs, competències digitals, competències comunicatives, inseguretats. L'objectiu de prelaboral és, en un màxim de 3 anys, que els usuaris millorin les seves competències. Ho fan en un entorn flexible i adaptat a les preferències i possibilitats de cadascú i amb el suport de psicòlegs i monitors d'atenció directa. És, bueno, a mi me presentaron el prelaboral com una oportunitat per a poder tener reinserción, obviamente laboral, ¿no? Entonces estamos como creando hábitos para poder tener un trabajo donde podamos cumplir un horario, escoger, digamos, actitudes que no conocemos de nosotros mismos. Yo también, por eso estoy aquí, para saber qué es lo que más me gusta y lo que más me va bien, para saber más de mí, para conocerme mejor. Y también para preparar y ver, bueno, cosas nuevas, aprender cosas nuevas. Prodis ha posat en marxa el servei aquest mes de març al campus professional Vallparadís gràcies a una sessió d'ús a temps parcial d'espais per part de Foment de Terrassa. El Fòrum Secot i el Rotary de Terrassa han organitzat una trobada amb Sor Lucía Caram. Aquesta reconeguda líder social i religiosa ha reflexionat sobre els conflictes actuals i com la societat civil pot jugar un paper fonamental en moments de crisi i construir una societat més justa i solidària. Sor Lucía Caram ha ofert una mirada personal i ha compartit les seves vivències sobre aquestes temàtiques crucials durant una sessió de diàleg obert al públic. L'acte d'aquest dimarts a la tarda ha estat moderat per Oriol Alba, secretari general de la CECOT, i la presidenta de Rotary a Terrassa, Mariona Vigués, així com del president de la CECOT, Xavier Panés. Un nombrós públic hi ha assistit. Bona tarda, estem contents sobre aspectes que van més enllà del nostre dia a dia empresarial. Que marquem aquesta visita, aquesta peça. La investigació dels Mossos d'Esquadra ha conclòs que no va haver cap tiroteig en la nit del passat dissabte 6 d'abril al polígon de Santa Margarida, en el transcurs de la celebració d'una fira. Diversos testimonis van trucar al telèfon 112 per comunicar que havien sentit uns trets causant moments d'incertesa i tensió entre els assistents a l'esdeveniment. La policia assegura que es va tractar d'una baralla puntual entre dos grups de persones. A més, no s'ha trobat cap casquet de bala ni ha aparegut tampoc cap vehicle que hagués rebut l'impacte d'algun tret. La
FAA Cultural acollirà dijous un acte de Vox i participarà el seu líder Santiago Abascal. Això ha aixecat les crítiques des d'alguns sectors a l'entitat per haver llogat l'espai al partit ultradretà. Des de Vox, però, denuncien ser víctimes d'un injustificat assetjament. Vox presentarà les llistes de les quatre circumscripcions catalanes a les eleccions al Parlament aquest dijous en un acte a la Factoria Cultural de Terrassa. Això ha despertat algunes crítiques a la FACT com Unitat contra el Feixisme i el Racisme de Terrassa i Amics de les Arts per haver cedit l'espai al partit. A banda de comunicats, també hi ha hagut pintades als exteriors del recinte i una manifestació que s'ha convocat dijous coincidint amb l'acte polític. Els representants de Vox a l'Ajuntament de Terrassa han volgut sortir en defensa de la FACT, condemnar el que han qualificat com actes violents i criticar que l'alcalde Jordi Ballart no s'hi hagi pronunciat. Y es inadmisible que estos grupos totalitarios, que además con el silencio del alcalde, pues claramente se posiciona él del lado de toda esta delincuencia, nosotros vamos a seguir adelante defendiendo nuestra libertad y defendiendo nuestro derecho a hacer política en Terrassa, porque como he dicho antes, además somos la tercera fuerza en la ciudad. Es bastante patético que al final en una democracia como en la que estamos, pues tengamos cada acto que hace Vox pues tenga que venir acompañado de un fuerte dispositivo policial. L'acte de Vox començarà a les 8 del vespre i comptarà amb la presència del president del partit, Santiago Abascal. La portaveu a Terrassa, Alicia Tomàs, és la número 13 de la llista de Barcelona. Seguim en pàgina política perquè el candidat número 7 de la llista de Comuns Sumar per Barcelona per a les properes eleccions al Parlament de Catalunya, Enric Bárcena, ha visitat aquest dimecres el Mercadal Martí Lomà. La formació política es presenta al 12M amb la promesa de dedicar a cultura el 2% del pressupost de la Generalitat. Els drets culturals són l'eix vertebrador de la política cultural de Comuns Sumar. N'han parlat aquest dimecres el candidat número 7 de la formació, Enric Bárcena, al Mercadal de Martí Lomà. Ha estat acompanyat de la terrassenca Agnès Petit. Una de les principals propostes de la formació en aquest àmbit és destinar el 2% del pressupost de la Generalitat a cultura. Altres mesures dels comuns són un pla territorial d'ensenyaments artístics i un marc legal que millori les condicions laborals del col·lectiu. L'estatut de l'artista ha de ser una peça clau per garantir que tots els treballadors i treballadores del món artístic, des d'artistes fins a tècnics, poden disposar específicament d'un marc legal que els permeti tant els drets laborals com també l'especificitat de la facturació i les específiques característiques també del que són autònoms i moltes vegades també la gestió dels propis drets de la seva obra o de la seva producció. Finalment, Comuns Sumar vol avançar la llei de patrimoni material, així com erradicar les actituds masclistes i els abusos dins del món de la cultura. El centre d'atenció primària Sant Llàtzer, depenent del Consorci Sanitari, ha posat en marxa des d'aquest dimecres la seva escola de salut. Està destinada a proporcionar ajuda i assessorament entre els seus usuaris pel que fa a portar una bona salut. L'alimentació, el descans, les autocures o el benestar emocional són només alguns aspectes de salut que el CAP Sant Llàtzer tractarà entre els seus usuaris en 10 sessions informatives. Aquest dimecres ha arrencat al Centre Cívic Vapor Gran la primera escola de salut, dirigida a persones entre 60 i 67 anys. Una etapa de transició que, a més d'afrontar els desajustos propis de l'edat, pot fer valuoses aportacions a la cura de l'entorn. En donar eines a la població per aprendre decisions referents a la seva salut, no? Donar autonomia als usuaris. És una etapa que es preveu en canvis propers, potser canvis en quant a etapes de jubilació, etapes de que ens anem fent grans i llavors podem sortir més problemes de salut. Per això una mica hem triat una edat d'impàs que encara és població sana, que a més es dediquen a cuidar moltes vegades a nets, que es dediquen a cuidar parelles o per la pròpia autocura. Fer una mica de taca d'oli, que ells mateixos puguin anar informant els seus familiars. Aquesta és la primera vegada que el CAP Sant Llàtzer organitza entre la població que atén una formació específica per a una franja d'edat concreta, una forma d'intervenir en la salut comunitària i fer-ne partícip a la pròpia població. El CAP Sant Llàtzer té una població de 44.000 persones, 13.000 de les quals són primerenques en encetar la dècada dels 60 anys.
La Fundació Sant Galderic, amb el suport de la Fundació Miquel Agustí, dedicada a la recerca en l'àmbit agroalimentari, impulsa des de fa temps a la comarca el cultiu de la fava tendra, una de les espècies que millor es pot adaptar a les condicions extensives de secà i al dèficit hídric que sovint patim aquí a la comarca. Després de diverses anàlisis, s'ha decantat per la varietat que porta el nom de Campamar. La Fundació Sant Galderic recupera la faveta com a cultiu propi de l'entorn de Terrassa. Ho ha aconseguit gràcies a l'assessorament de la Fundació Manel Agustí, dedicada a la recerca en el sector agrícola. La reintroducció de la col brotonera fa uns anys no va tenir l'acollida que s'esperava. L'any passat, la Fundació Sant Galderic va iniciar una col·laboració amb Prodis per promocionar la faveta a través dels espais gastronòmics que gestiona. El projecte va començar fa 4 anys amb cultius experimentals de 7 varietats, 3 de tradicionals. Després de diverses anàlisis, es va decantar per la varietat Campamar procedent de Rubí, la que s'adapta millor a les condicions del Vallès i a la nova situació climàtica. I aquesta vegada vam pensar que la manera potser més idònia de fer-ho és no anar a la restauració directament, sinó fer-ho a través de Prodis, que sí que s'estan movent molt bé a través d'aquests restaurants que han anat muntant. Vull dir, aquí ha de ser una plataforma de llançament, aviam si aquests pagesos poden vendre directament en aquests restauradors aquesta idea que no ha quallat amb el que és la col brotonera. Estem en la fase inicial, primer l'any passat vam fer tota l'avaluació de collita, del temps de preparació i elaboració que havíem de fer nosaltres, també les tècniques d'envasar el buit i de com cuinar-ho prèviament, i de calibratge i quines proporcions sortien. I aquest any sí que volem donar a conèixer ja més la fava i la territorialitat. A la presentació de la faveta Campamar a la Coral de Prodis s'ha pogut fer un tast de 3 plats cuinats amb aquest ingredient, que ja s'ha incorporat als menús del restaurant Els Telers. I hem fet una amanida, les hem distribuït en tres mides, hem fet una amanida amb les zones petitones, i després hem fet un mar i muntanya, amb una mica d'escamarlans i una mica de gambetes i sèpia, i la tarragada, com podeu fer aquí de Terrassa, tarragada, amb una mica de menta. La diferència que té és la pell, que té una pell bastant fina i és bastant carnosa, i és suau, no es repeteix el que és l'estómac, no es repeteix tant el que és la pell de la fava, a ser més tendre. Avui, 9 agricultors de la comarca, bàsicament de Terrassa, Ullastrell, Castellbisbal i Rubí, ja cultiven la varietat Campamar. La Fundació Sant Galderic confia que la presència de la faveta als menús de Prodis serveixi per engrescar-ne d'altres. La recuperació de la varietat de raïm autòctona, el terrassenc, va per molt bon camí. Les vinyes s'han adaptat perfectament al terreny. A Can Font de Gaià esperen collir els primers fruits l'any que ve, abans del previst inicialment. La finca de Can Font de Gaià va fer una arriscada aposta fa un any amb la recuperació d'una varietat de raïm desapareguda fa un segle, el terrassenc. Va començar amb poc més de 300 ceps i ara s'està completant la plantació fins a arribar al miler. Fa un any, l'adaptació del cep del terrassenc als terrenys d'aquesta masia de Can Font de Gaià era tot un misteri, però un any després la sorpresa ha estat que els resultats han estat molt millor dels esperats. Això farà que la vinificació, que estava prevista per al 2026, fins i tot podria adelantar-se. A més, ara que ha passat un any, han començat la poda de formació dels primers exemplars. Això ha de permetre que arrelin bé, enfortir el tronc i donar-los la forma desitjada. Aquesta operació s'ha de repetir durant els 2 o 3 primers anys de vida del cep, abans d'aprofitar-ne el fruit. La sorpresa ha sigut que la finca té unes condicions, de moment, immillorables, és a dir, hem aconseguit en un any a nivell de planta el que altres llocs aconseguim en 2 o 3 anys. O sigui, estem quasi convençuts que l'any que ve la planta ja tindrem dirigida i serem capaços de treure els primers fruits. La varietat del terrassenc ha arrelat bé a la finca i la planta s'ha adaptat perfectament. Això fa que les expectatives de cultiu siguin molt bones, tenint en compte el context de canvi climàtic. I el que ens fa patir més, el que deia, més que la sequera, potser amb el tema del canvi climàtic, és un tema de temperatures. Veure com controlem aquestes temperatures i com li afecten això en el cep. O sigui, pujades de temperatures a més de 30-35 graus en èpoques de maduració fa que la planta es paralitzi i no pugui continuar. La finca de Can Font de Gaià, de l'empresari Joan Lau, està estructurada en 6 varietats, 3 negres i 3 blanques, totes elles amb un miler de ceps cadascuna. Toni Alsina seguirà al capdavant del Club Handbol Terrassa en els propers 4 anys. Ahir va finalitzar el termini de presentació de candidatures i només
s'hi va presentar la de l'actual Junta. Tot i que Alsina tenia la voluntat de deixar la presidència, finalment continuarà un mandat més i en la vessant estrictament esportiva, cara i creu per als dos equips sèniors. El femení s'apropa una mica més a la permanència a la Lliga Catalana. Dissabte va superar el Vilamajor per 30-23, aconseguint la tercera victòria en els últims quatre partits. Amb aquest triomf, el quadre d'Isradamont puja dues posicions a la taula i es col·loca vuitè amb 24 punts. Li restarien dos per assegurar-se matemàticament la permanència a falta de tres jornades per acabar la Lliga. El sènior masculí, en canvi, va caure clarament a casa contra la Salle Bonanova per 22-34. Un resultat totalment intranscendent perquè els agrencs ja fa setmanes que han certificat el descens per jugar la temporada vinent a la nova Lliga Argent. Convincent victòria del sènior masculí de bàsquet del Club Natació Terrassa. Diumenge va guanyar per 74-68 un dels primers classificats, el Minguella B, un triomf molt important per apropar-se a la permanència a la primera catalana. El quadre dirigit per Blai Belbel ocupa actualment l'onzena posició, però té dos partits pendents que, en funció dels resultats, li traurien dels llocs de descens on es troba ara mateix. Contra el Minguella, el Club Natació Terrassa va fer un maig molt sòlid. En tot moment va anar per davant en el marcador, assolint avantatges de 13 punts, tot i que els badalonins mai van marxar del partit. En els últims minuts es van apropar els agarencs, tot i que l'efectivitat dels de Belbel en el tir lliure va ser clau per retenir el triomf. Enric Buch i Alan Montiel, amb 15 i 14 punts respectivament, van liderar l'atac ofensiu local. Terrassa està més a prop de tenir almenys un equip a la primera catalana de voleibol. Dissabte, el sènior masculí del Club Natació Terrassa va superar per 3-16-1 el Viladecans, un rival directe en la lluita per l'ascens. El conjunt dirigit per Judit García consolida el seu lideratge al seu grup de segona amb 21 punts, quan finalitza la primera volta de la promoció. Els agarencs no van tenir un partit fàcil contra el tercer classificat, que es va adjudicar el primer parcial per 22-25. Tot i així, el Club Natació Terrassa no va sortir del seu pla de treball i a poc va anar consolidant el seu joc tant en la parcel·la ofensiva com defensiva. Va ser clau el triomf en un ajustat segon set, 25-23, ja que en els dos últims els locals es van mostrar molt superiors. El femení del Terrassa, per la seva banda, va caure per 3-16-1 a la pista del Sant Esteve i segueix ocupant el quart lloc d'aquesta fase d'ascens. El catedràtic de l'UPC i escriptor Jaume Pujol Ramo ha presentat aquest dimarts el llibre La doble elipse. Aquesta és una lectura que recull 88 haikus d'elaboració pròpia i que ha publicat l'editorial Círculo Rojo. Tal com va fer amb la seva primera obra, El teu somriure, l'acte s'ha fet a l'Ateneu Terrassenc de la mà de l'Associació de Poetes Terrassencs i ha comptat amb la intervenció musical dels fills de Pujol a la flauta travessera i al saxo. Jaume Pujol va començar la seva carrera literària arran de la mort de la seva dona i des de llavors ha participat en diversos cursos de l'Escola d'Escriptura de l'Ateneu Barcelonès i el Laboratori de Lletres. També és membre de l'Associació de Poetes Terrassencs i del grup de poesia Reversos. El haiku són una de les formes de poesia tradicional japonesa més esteses en l'actualitat. Forma d'espardenya de l'altra veu. És el corrent que desperta... Fins al 3 de maig es pot visitar a la sala Espai Fotoclub de la FA Cultural l'exposició fotogràfica titulada Alicia Alonso, prima ballarina absoluta, obra de Josep Guindo. La mostra ret un homenatge a Alicia Alonso coincidint precisament amb l'actuació a la FAC del Ballet Nacional de Cuba. Amb imatges d'aquesta exposició fotogràfica tanquem l'informatiu de Canal Terrassa. Gràcies per acompanyar-nos. Que vagi bé, bona tarda. We'll be right back.